nit ha acumulat la segona falta personal. Això és molt important perquè tot el joc d'atac de l'equip italià gira entorn del jugador brasiler. Tal com s'esperava, Gruixov, el búlgar, marca Brian quan hi ha hagut una cistella triple de Chicho Sevilio, la primera cistella de Chicho Sevilio, l'autèntic especialista del Futbol Club de Barcelona i també del campionat de la Lliga Espanyola. Molt bé, Brian, en defensa, ha recuperat aquesta pilota, se'n va sol Epi, llançament d'Epi, no entra, però falta personal. La primera falta personal del base Gentile. El Barcelona està jugant força bé, molt ràpid, que és com cal, en defensa. Brian Parara està dominant els rebots, això és molt important, perquè hi ha un home que en el rebot també cal tenir en compte, que és el búlgar Gruchov, que fins ara no ha fet absolutament res. Ha fallat Jiménez, ha recuperat Brian, ha fallat també Brian, intentava recuperar la pilota Chicho Sevilio, però és Donadoni el jugador que portava la pilota sobre Gentili. Gentili al base, un jugador que coneix molt bé Nacho Solozabal, com Nacho Solozabal coneix també molt bé amb ell. Ara queda Gentile amb bona disposició de tirar, però el Barcelona ha aconseguit enviar la pilota fora. Continua el resultat de 6 a 9 a favor del Futbol Club Barcelona, quan encara no hem arribat als 3 minuts i mig de partit. Els tifós hi són, com s'esperava, el jugador número 6, llançament d'Òscar de 3, ha fallat Òscar, rebot per Nacho Solozabal, molt bé el Barcelona recuperant rebot, Chicho Sevilio, busca Nacho Solozabal, Jiménez marcat per Smith, curta el llançament de Jiménez, contraatac de l'equip italià, sempre per Gentile, Gentile sobre Smith. Smith no ha pogut fer la jugada que esperava. Els jugadors del Mòbil Gizzi busquen sempre Oscar Smith. Hauria d'intentar el Barcelona calmar una mica el joc, perquè el Mòbil Gizzi no està jugant bé, s'està precipitant, i si el Barcelona pogués aprofitar-ho, podria avançar-se més en el marcador. Molt bé, Brian. Molt bé, Brian. Contraatac ràpid de Chicho Sevilio, busca Epi de 3. Epi se la juga, llançament triple d'Epi. Segon llançament triple del Futbol Club Barcelona, i la diferència ara comença a ser important. 6 a 11, quan falten encara 15 minuts i 48 segons perquè acabi el partit. Atenció al búlgar Gruchov, que ara és entrada personal per Brian. Serà la primera personal de Brian i la segona del Futbol Club Barcelona només. Smith, encara que sembla que Trumbo ara no marca Oscar Smith, hi ha un canvi en defensa per part del Futbol Club Barcelona, un canvi que veurem si dona bon resultat. De moment, cistella d'Òscar Smith. 6 punts, Òscar Smith. També val a dir el fet que Andrés Jiménez ha estat desafortunat amb atac, ha llançat 3 vegades, les ha fallat les 3, i això segurament ha suggerit a Ito la possibilitat del canvi. Molt bé, Chicho Sevilio, segon triple consecutiu de Chicho Sevilio. És el tercer triple que aconsegueix el Barcelona, 8 a 15, quan queden 5 minuts i 16 segons. Aquest triple que intentaven els italians ha quedat curt. Personal de Chicho Sevilio, personal que efectivament reconeix molt esportivament el jugador català. Personal clara de Chicho Sevilio, que ha posat la cama a Gruchov. Atenció a la capacitat rebotejadora del búlgar. En el moment que Oscar Smith llança, 2 punts més. De moment la preocupació del Futbol Club Barcelona és aturar aquest home. Oscar Smith, màxim anotador de la Lliga Italiana les 3 últimes temporades. Solozabal sobre Sevilio. Sevilio pressionat per Delangelo. Sevilio molt bé a Fix Trumbo. Gruchov. I finalment l'àrbitre principal, senyor Gegard, assenyala falta personal de Gentile. És la segona falta personal del base de l'equip italià. Val la pena destacar la capacitat rebotejadora avui de Brian. Brian ha aconseguit 3 rebots en atac, ha posat 2 taps en defensa, a part de Brian. Transforma Brian el primer tir lliure, 10 a 16 a favor sempre del Futbol Club Barcelona, que ha pres la iniciativa des del primer minut de joc. Brian, 2 metres, 13 centímetres. Falla Brian el segon tir lliure. Gentile amb la pilota. Delangelo. Falta personal de Chicho Sevilio sobre Oscar Smith. Els jugadors barcelonistes estan fent una defensa molt forta sobre Oscar Smith i com a conseqüència d'això són les faltes personals
que hi ha en aquests moments, però de tota manera hem de dir que estan molt repartides i no hi ha perill en aquests primers minuts de partit. Ara és Tito Sevillo qui marca Oscar Smith. Rebot un cop més per Bryant. Bryant Solozabal ràpid, Trumbo estava sota, però ha desaprofitat aquesta bona oportunitat. Recupera la pilota Oscar Smith, un jugador molt complet, un jugador que tant defensa com ataca. Ara el Gentile està ordenant els seus companys que es col·loquin a la pista. Aquest és Guixov. Molt bé aquest moviment de Guixov i primera cistella del jugador búlgar del Mobil Jersey. Atenció al contraatac ràpid del Futbol Club Barcelona, que ara s'ha calmat, s'ha ralentit. Tito Sevillo ha estat veritablement mala sort, el rebot per Guixov i de nou l'atac italià. Oscar Smith supera Tito Sevillo i nova transformació d'Oscar Smith. 10 punts d'Oscar Smith. Fins ara la defensa del Futbol Club Barcelona no pot amb Oscar Smith. Veiem a Ito García Reneses, que està donant instruccions als seus jugadors. Està indicant que les coses no funcionen en defensa perquè en aquests moments la diferència és només de 2 punts. 14-16, 13 minuts, 25 segons. Trumbo llença des d'una posició que no és la seva. Recupera l'equip italià. Oportunitat perquè per primer cop el Mobil Jersey aconsegueixi empatar. 14-16. De tota manera, els italians ara ja juguen, no juguen tan ràpid com en els primers minuts. Tens Gentile, Khrushchev sobre de l'Àngelo, falla de l'Àngelo, però Oscar Smith ha recuperat, ha estat molt bé Bryant. Protesta Oscar Smith, contraatac ràpid al Barcelona. El Barcelona ha de jugar sempre al contraatac, és la millor arma. Aquest és Steve Trumbo i se li senyala personal en atac de Steve Trumbo. L'àrbitre possiblement ha compensat aquí, perquè si bé és cert que possiblement l'acció sobre Oscar Smith d'abans havia estat personal, ara també és cert que possiblement el jugador italià ha relliscat cap al darrere, però d'una manera voluntària, i aleshores o no hi havia personal, o si hi havia personal s'havia de donar la cistella. De moment el Barcelona troba a faltar els punts d'Epic, que només ha aconseguit una cistella. De l'Àngelo s'ha marcat molt bé Epic, quan un cop més Oscar Smith aconsegueix marcar. 12 punts Oscar Smith, 16-16 en el marcador, i sembla que Aito García Reneses ordinarà un canvi de defensa quan llença de 3. Tito Sevillo, molt malament Tito Sevillo. Demana temps mort a Ito García Reneses. Les coses se li han complicat ara al Barcelona. El públic ara està cridant els crits de Juve, Juve. Gentile, pressionat per Nacho Solozabal. Gentile. I per primer cop, cistella del Generali. 18-16 a favor del Mobil Jersey de Caserta, quan falten 11 minuts i 44 segons perquè acabi la primera part. El Futbol Club Barcelona, que ha arribat a tenir un parcial de 8-15, ara en aquests moments perd 18-16, cosa que vol dir que hi ha hagut un parcial de 10-1 a favor del Mobil Jersey. Cistella d'Epi és un jugador que s'està demostrant que és un excel·lent defensor. Fa 2 metres, 2 centímetres, juga d'ala i té 26 anys. Epi ha transformat el seu tir lliure. 5 punts porta Epi. I 18-19, un cop més el Barcelona per davant en el marcador. I un cop més Oscar Smith en cistella. Trumbo tampoc ha pogut en aquesta oportunitat. Amb Oscar Smith, llançament triple de Nacho Solozabal. No entra. Està fallant el Barcelona en aquests últims minuts. Falta personal ara de Nacho Solozabal. Protesta el capità barcelonista, però l'àrbitre diu que efectivament és falta. Està abusant el Futbol Club Barcelona dels llançaments. Fins aquest home, que tot i que ha fallat, ha aconseguit que el rebot se l'endués el jugador Generali, que aconsegueix el seu quart punt. Oscar Smith ha aconseguit 7 cistelles de 10 llançaments, i aquesta és sens dubte la clau de que el Mobil Jersey Basketball que havia demanat. 22-19 en el marcador, quan es converteixen en 23-19 després d'aquest tir lliure que
que ha transformat en general màxim avantatge de l'equip del Mòbil Jersey de Caserta. Llançament de Chicho Sevillo, falla, Grushov aconsegueix capturar el rebot. El Barcelona està passant pels moments més crítics des que ha començat el partit. Llançament, i molt bé aquest tap de Bryan. Protestava ara el jugador italià Bonadoni, però els àrbitres han dit que continués el joc. Nacho Solozabal, Sevillo, Bryan. Bryan està jugant ara amb tranquil·litat, no té posició per llançar, i ha pres la pilota Gentile. Ara sí que el contraatac és ràpid. Gentile ha llançat, mala posició, però el rebut l'ha capturat Generali. Cistella de Generali i falta personal. I temps mort, que ara sí demana Ico García Reneses. Està perdent molts rebots en defensa el Futbol Club Barcelona sobre Chicho Sevillo. Epi que ara està marcat per Bonadoni. Aquest és Nacho Solozabal. Nacho Solozabal intenta la premeditació, deixa la pilota sobre Bryan quan hi ha hagut falta personal de Generali. Primera falta personal del jugador italià. Ha estat molt bé ara Solozabal fent una assistència gairebé perfecta a Bryan. Trumbo, sis Trumbo marcat per Oscar Smith. De moment, sis Trumbo no ha aconseguit cap punt. Bona assistència. I, efectivament, els àrbitres, concretament el senyor Gerard, em diuen que és cistella pel Futbol Club Barcelona, cistella per Bryan. Cistella claríssima de Bryan, que han vist molt bé els àrbitres. 7 punts del jugador Wallace Bryan. Quan sortirà a la pista, Ferran Martínez, el jove jugador del Barcelona. Hi ha hagut falta personal d'Epi. El Barcelona s'està carregant ja molt de faltes personal. I ara es produeix el canvi entre Ferran Martínez, substituint Steve Trumbo, que no ha estat molt afortunat en aquests minuts. Trumbo no ha aconseguit cap punt i, el que és pitjor, no ha aconseguit marcar Oscar Smith. Oscar Smith, que en 14 punts és fins ara l'home clau d'aquesta victòria parcial del Mòbil Jersey de Caserta, 25-21, quan queden 9 minuts 39 segons. Llançament d'un 1-1. El Barcelona ja ha superat les faltes personals. És Bonadoni el que llançarà el segon tir lliure. Ha transformat el primer, hi ha un altre tir lliure, falla, però la jugada li ha sortit espectacular per l'equip del Mòbil Jersey, perquè Grushov ha encistellat una cistella de 2 punts. Grushov s'ha endut la pilota i màxima diferència per l'equip italià, 7 punts de diferència. En el moment que es produeix falta personal de Bonadoni, és la primera. Tal com semblava en un principi, en la segona part les faltes personals seran molt importants quan hi ha una substitució, i substitució que ha d'aprofitar el Futbol Club Barcelona. Seu a la banqueta Oscar Smith, sens dubte esgotat per aquest gran esforç que ha fet fins ara. Oscar Smith, que ha jugat molt bé en aquests primers minuts, i ha sortit el número 15, Palmier. Estat a punt de perdre la pilota Chicho Sevillo. Ara controla Chicho Sevillo, està buscant posició de tir. Els jugadors italians, clàssica defensa agressiva. Ferran Martínez no ha pogut llançar, ha trepitjat la ratlla. Pilota pel Mòbil Jersey. Ferran Martínez ara s'ha precipitat una mica, però l'acció que han indicat els àrbitres ha estat exactament de 3 segons. No, evidentment, cap falta que hagi pogut cometre el jove jugador català. Gentile porta la pilota sobre Palmieri, el jugador que acaba de sortir ara fa uns moments. Grushov, que ha millorat moltíssim en els últims minuts. 2 punts de Grushov, 6 en el seu compte particular, i atenció, 9 punts de diferència a favor de l'equip italià. Situació crítica pel Futbol Club Barcelona, si no la millora immediatament. Bryan, molt bé, Bryan ha reduït la diferència en un moment important pel Futbol Club Barcelona. Bryan encara és el màxim encistellador barcelonista amb 9 punts. Quan tornarà a la pista Jiménez? Atenció a Grushov, molt ben marcat ara per la defensa del Barcelona. De tota manera, ha recuperat la pilota el Mòbil Jersey de Caserta. Llançament de banda. Bonadoni. Gentile no ha llançat bé
Hem marcat per Solo Fadal i la pilota pel Futbol Club Barcelona. Queden 8 minuts, 4 segons, 30 a 23, quan es produeix el canvi en el Futbol Club Barcelona. Surt a la pista Jiménez substituint Sibilio. Ara el Barcelona estarà jugant amb 3 pivots. Solo Fadal, jugador que mena l'atac en aquest moment del Futbol Club Barcelona, buscant la posició dels seus companys. Epi fora de la línia 6-25. El marcatge, com es pot veure, és intensíssim. Molt bé, Ferran. Molt bé, Ferran. Són els dos primers punts d'aquest jove jugador. A més de falta personal de Glucho. Tindrà, doncs, l'ocasió Ferran Martínez de minvar la diferència que té el Mobile Jersey en aquest moment. 30 a 25. Ha tornat a la pista Oscar Smith. L'equip italià no es pot permetre el luxe de tenir molts minuts assegut a la banqueta Oscar Smith, perquè quan ell no juga el rendiment del Mobile Jersey baixa molt. Llença el tir lliure addicional. Ferran Martínez transforma Ferran Martínez. De 30 a 21 hem passat a 30 a 26. Així, doncs, el Barcelona ha reduït en 5 punts la diferència de 9 que ha arribat a tenir el Mobile Jersey. Generali ha aconseguit aquesta cistella. 6 punts de 9 en el marcador. Nacho Solo Fadal, marcat sempre per Gentile. Un duel molt espectacular. Jiménez sobre Epi. Llença Epi, no en cistella, però sí en 3 Jiménez, que ha recuperat la pilota i ha aconseguit encistellar. Temps mort ara que ha demanat l'entrenador italià, efectivament. 7 minuts pel final del partit, 32-28, 4 punts favorable al Mobile Jersey. El Barcelona està defensant molt més fort. Ara Epi ha aconseguit evitar el llançament en bones posicions del jugador italià. Llançament de 3 punts d'Òscar Smith, que falla. Contraatac del Barcelona. Molt bé, Nacho Solo Fadal, no ha tingut sort, però sí, el palmeig de Jiménez redueix a 2 punts la diferència. Com han canviat les coses, com ha canviat també Andrés Jiménez, amb 2 rebots ofensius consecutius i 4 punts. Generali és un home que també està molt afortunat a la nit d'avui, 10 punts, tot el tauler Generali s'està mostrant efectiu. Solo Fadal, Jiménez molt marcat, aquest és Epi, sobretot l'home més vigilat pels italians. Molt bé, Brian, en aquest moviment. I Brian, que arriba ja a 11 punts. La situació està equilibrada, diferències de 2 i 4 punts a favor sempre del Mobile Jersey. Estat a punt ara Epi de robar una pilota. En el moment que ha llançat Donadoni, ha aconseguit el tercer punt en el seu compte. I la diferència torna a ampliar-se 4 punts. 36 a 32 quan falten 6 minuts per acabar la primera part. Està la primera cistella triple del Mobile Jersey. Recordem que el Barcelona n'ha fet 3. Ferran Martínez no ha aconseguit. Recupera la pilota Brian. I veiem el que indiquen els col·legiats. Efectivament, l'àrbitre principal diu que la cistella és bona. I, a més, hi ha hagut falta personal. Falta personal que en un principi semblava d'Òscar Smith, però no, els àrbitres l'assenyalen de Delangelo. És la segona falta de Delangelo, el número 7, que ha estat substituït pel Palmieri, el número 15. Val a dir que si Òscar Smith hagués comès aquesta personal, hagués estat la tercera. Però Òscar Smith ha comès 2 personals només començar el partit i ja no n'ha comès cap més. Brian ara redueix a un punt únicament el desavantatge, 36 a 35. Sembla que el Barcelona ha serenat el joc, ha superat els moments decisius del partit i de moment l'està portant força bé. Ha perdut ara la pilota Oscar Smith, cosa estranya. Aleshores, el Barcelona tindrà la possibilitat, després de molts minuts, de posar-se pel davant en el marcador. Recordem que només hi ha un jugador amb 3 faltes personals, Steve Trumbo, Epi, Jiménez, molt marcats els jugadors del Futbol Club Barcelona. Estan intentant buscar la cistella de 3 punts. Llença Epi, ha quedat curt.
ha recuperat la pilota Tufano. Està jugant el Barcelona amb més serenitat, encara que en aquesta última ocasió s'han precipitat en el llançament. Quedaven encara 12 segons. Aquest és Gentile. Gentile sempre pressionat per Jiménez. Duchov, el número 14, quan hi ha falta personal de Bryan. És la segona falta personal de Wallace Bryan. Segona falta, efectivament. Val la pena destacar també el marcatge de Solozabal sobre Gentile, que és molt bo. Gentile, un jugador nascut a Caserta de 20 anys, que diuen que serà la gran figura del bàsquet italià. Gentile no ha aconseguit encara cap punt, cosa inusual per la seva efectivitat. Llançament de 1-1. Duchov transforma el primer llançament, 37-35, 4 minuts 45 segons pel final de la primera part. Els dos equips han comès 9 faltes personals, molt repartides les personals, 7 punts el jugador búlgar del mòbil Girgi, 10 ara al transformar aquest segon tir lliure. Estan fent una defensa en zona en aquests moments l'equip del mòbil Girgi, zona 3-2, amb mig hi ha Oscar Smith intentant evitar que els pivots del Barcelona puguin col·locar-se dins de la zona, i els llançaments des de fora. Queden 8 segons per llançar. Molt bé, Epi, molt bé, Epi, amb aquesta cistella triple. És la segona del seu compte particular, 4 del Futbol Club Barcelona, i atenció perquè empat a 38 punts quan queden 4 minuts perquè acabi la primera part. Gentile no ha pogut llançar perquè Nacho Solozabal està fent un gran partit. El capità, un partit complet, ara oportunitat tenia per llançar de 3 punts, però no ho ha fet. Sí, Ferran Martínez, molt bé Ferran Martínez en aquests primers minuts en què ha jugat, sortint, substituint Trumbo, porta 5 punts. I atenció perquè el Futbol Club Barcelona ja va per davant en el marcador quan falten 3 minuts i 42 segons per acabar la primera part. Mòbil Girgi de Caserta, 38, Futbol Club Barcelona, 40. Hi ha hagut falta personal de Jiménez, és la segona falta personal. Torna a la pista Chicho Sibilio, Chicho Sibilio que ha jugat en els primers minuts, que havia aconseguit 8 punts amb 2 cistelles triples. Aquest és Oscar Smith, la seva mitjana ha baixat molt en aquests últims minuts. És el primer tir lliure que llença Oscar Smith Becerra, transforma el primer tir lliure, 39-40, 3 minuts 42 segons perquè acabi la primera part. No perdona Oscar Smith, torna l'empat en el marcador, 40-40, i continua també la defensa en zona quan hi ha llançament triple d'Epi i segon triple consecutiu d'Epi. 12 punts ha aconseguit ja el jugador blaugrana, que sembla que està entonat en els últims minuts. Val la pena destacar que el jugador italià que porta la pilota no és Gentile, és Esposito. Hi ha hagut un canvi. L'entrenador italià ha considerat que Gentile estava molt ben marcat per Solozabal i s'ha jugat la carta del jove Esposito. Sembla que estan més cansats els jugadors italians, i sembla també que el canvi de marcatge, quan Angelo no marcava, no marca Epi, ha jugat millor el jugador barcelonista, encara que hi ha cistella d'Oscar Smith Becerra. 18 punts porta el jugador brasiler de l'equip italià. No ha transformat Epi, però hi ha falta personal, clara falta personal del número 13, Donadoni, i seran 3 tirs lliures perquè el llançament d'Epi era des de fora de la línia de 6-25. El senyor Gerard clarament ho està indicant de que hi haurà llançament de 3 tirs lliures, 42-43 a favor del Futbol Club Barcelona, i 3 tirs lliures a càrrec d'Epi. Aquí veiem Epi, ha millorat Epi en els últims minuts. Transforma Epi, primer tir lliure, encara n'hi queden 2 més. No perdona Epi el segon tir lliure. El Barcelona se'n pot anar en el marcador de 4 punts, en aquest moment 42-45, i són 46 quan queden 2 minuts 54 segons pel final de la primera part. De l'Àngelo, ara Jiménez que marca Oscar Smith. Bryan ha recuperat la pilota
en el llançament de Donadoni. Molt bé la jugada d'atac del futbol club Barcelona. I Jiménez, que sembla molt recuperat des que ha tornat a la pista. El Barcelona aconsegueix una diferència de 6 punts que feia realment molts minuts que no la tenia, 42 a 48, en el moment que els aficionats dels italians tornen a cridar per veure si el seu equip pot superar aquest mal moment que té. Jugada a contraatac, Epi, assistència perfecta d'Epi sobre Sibilio, torna a jugar molt bé el futbol club Barcelona, sembla que està trobant el ritme dels primers minuts del partit. Aquest és Òscar Smith, Òscar Smith ha marcat ara per Jiménez, el Barcelona està defensant molt bé, amb molta força ha recuperat Sibilio, ha perdut la pilota, però torna a recuperar el Barcelona a càrrec d'Epi, Epi sobre Solozabal, els demana temps fort des de la banqueta de l'equip italià, el Barcelona ha de jugar amb serenitat, queden 16 segons per llançar cistella, Sibilio en bona posició, està congelant la pilota del Barcelona, l'àrbitre ara potser ha atès el que demanava el públic i ha pres una decisió com a mínim difícil. N'hi ha prou? No ha aconseguit anar. Quina llàstima ara aquest llançament de Solozabal. 47 a 52, resultat de la primera part, un avantatge important pel futbol club Barcelona en una pista sempre difícil. Ha aprofitat l'UPUT per aconseguir reduir la diferència. Solozabal torna a estar marcat per Gentile. Epi torna també a marcar el de l'Àngelo. Efectivament ens estàvem fixant amb el marcatge terrible que s'estan fent Andrés Jiménez i Òscar Smith. L'àrbitre anglès ha anat a dir-los que es calmin una mica perquè realment el marcatge, insistim un cop més, és terrible entre aquests jugadors. Sí, l'àrbitre els ha dit que els assenyalarà una falta doble si continuen amb aquest marcatge. De moment, Òscar Smith continua marcant Jiménez i Brian no ha pogut encistellar. Contraatac de l'equip italià, sempre la pilota per Òscar Smith Becerra, marcat per Jiménez. Queden 15 segons perquè llenci el mòbil jersey. Ho fa Òscar Smith i personal de Jiménez. És la tercera falta personal d'Andrés Jiménez, una situació important. Recordem que en els últims minuts de la primera part l'actuació d'Andrés Jiménez havia estat francament molt bona. Ara per ara, doncs, el mòbil jersey sembla que ha començat més fort aquesta segona part, encara que lògicament no es pot dir res perquè queden 19 minuts i 7 segons i el Barcelona conserva un avantatge de 3 punts. Hi haurà llançaments de tir lliures, dos tirs lliures. Càrrec d'Òscar Smith. Transforma el primer tir lliure. Un jugador amb una gran seguretat, un home que normalment fa de 35 a 40 punts en un partit sense cap problema. L'important és que Òscar Smith faci aquests punts, però que els seus companys no marquin. Ara hi ha hagut llançament que no ha aconseguit transformar Òscar Smith. Aquest home que es queixa és un jugador realment extraordinari, un jugador que fins i tot fa uns anys va estar a punt de fitxar pel Futbol Club Barcelona, però de tota manera és un home que els seus companys han de tenir unes característiques especials. No ha aconseguit Tito Sibilio, molt forçat aquest llançament triple, 50-52. De l'Àngelo marcat per Epi. De l'Àngelo ha fet un bon marcatge d'Epi durant 12 minuts de joc. Posteriorment, l'entrenador italià ha canviat el marcatge i això ha estat beneficiós per Epi. Quan hi ha falta personal de Solozabal, és la segona falta personal de Solozabal. Val la pena destacar que seria important que Solozabal no fes un acúmul de personals, ja que Costa, tot i que pot jugar, doncs encara té una lesió muscular important i jugaria, sens dubte, doncs no en massa bones condicions. Atenció, perquè és el primer punt que aconsegueix aquest home, Gentile. Havia fallat amb 5 llançaments i havia fallat perquè Nacho Solozabal l'està marcant molt bé. Falla ara el llançament.
com que havia entrat dins de la zona Oscar Smith de Serra, la pilota és pel Futbol Club Barcelona. 51-52. Només s'ha jugat un minut i mig d'aquesta segona part. Molt bé, Epi, sobre Sibilio. Sibilio perd la pilota, però hi ha personal de Dell'Angelo. És la segona falta personal del jugador italià. En un minut i 45 segons que fa que ha començat la segona part, el Barcelona encara no ha aconseguit cap punt. 4 ha aconseguit el Mòbil Gil i la Caserta. Epi, la defensa cada cop és més forta. Ara ja torna a ser defensa l'home. Al final de la primera part és defensa zonal. Epi, molt bé Epi, molt forçat ha llançat Epi, però Epi ja amb 17 punts s'està convertint en un dels jugadors clau del Futbol Club Barcelona. Quan el públic torna a cridar, torna a ser el jugador número 6 en aquesta pista sempre difícil. Hi ha hagut una caiguda involuntària d'Òscar Smith i una cistella espectacular de Generali. Cada acció de l'atac del Futbol Club Barcelona és un petit suplici pels jugadors blaugrana. El marcatge italià és duríssim. I un cop més, Epi agafa la responsabilitat de llançar. 2 punts més, ha aconseguit els 4 que ha aconseguit el Barcelona en aquesta segona part. I possibilitat d'un 5è punt. I és la tercera falta personal de Dell'Angelo. L'home que torna a marcar Epi en aquesta segona part. Un tir lliure addicional. També transforma Epi, 20 punts. Porta ja Epi, que recordem ha aconseguit 3 triples en la primera part. Tuixó, molt bé Brian, recupera la pilota, però l'àrbitre senyor Gerard, malgrat les protestes del públic, indica violació del jugador del Mòbil Jersey. Que valent ha estat ara l'àrbitre anglès. L'acció de Brian en defensa havia estat perfecta. Atenció, Jiménez ara en atac. 2 punts més. El Futbol Club Barcelona, 8 punts de Jiménez. Resultat 53-59. El Barcelona recupera la diferència i l'augmenta en un punt. Molt bé el Barcelona. Molt segur. Pilotes pels pivots. No es pot llançar molt des de fora. Ho fa Epi, que donava molta seguretat. Quan se la juga en aquesta penetració de l'Àngelo, i la pilota torna pel Mòbil Jersey, concretament pel Dell'Angelo, treu de banda Dell'Angelo sobre Gentile. Llançament de 3 d'Òscar Smith, que no entra, rebot per Brian. Molt bé Brian, pilota per Jiménez, assistència de Solozabal. Es queixa Jiménez, diu que ha estat objecte de falta, però els àrbitres no ho consideren així. Ara una vedada de la defensa del Futbol Club Barcelona i Gruixov ha aconseguit aquesta cistella, una de les més espectaculars del partit. En aquesta oportunitat els jugadors barcelonistes s'han despistat una mica. Aquest és Jiménez, sempre marcat per Òscar Smith. No val la cistella d'Andrés Jiménez, però falta personal d'Òscar Smith de Serra. És la tercera falta personal. Situació favorable al Futbol Club Barcelona. 3 faltes Òscar Smith, 3 faltes al seu marcador Andrés Jiménez. Amb la diferència que el Futbol Club Barcelona té més homes de recanvi que no pas l'equip italià. Se la juga Nacho Solozabal, ha estat a punt d'entrar aquesta pilota. 55-59, queden gairebé 6 minuts. Perdó, queden quasi 14 minuts perquè acabi la primera part, pràcticament a la segona part, pràcticament emportem 6 de joc. I una altra jugada espectacular de Dell'Angelo. 6 punts de Dell'Angelo. No és tan efectiu en atac com en defensa. 57-59. Dell'Angelo marcant Epi. Se la juga Epi. L'àrbitre, veiem falta personal de Jiménez i diu que la cistella és vàlida. De moment indica
és cistella de dos punts. Clarament la cistella era de tres punts. Hi ha protestes. La cistella és de tres punts, claríssim. Claríssimament. Perquè Epi ha llançat fora de la línia el 6-25. Jiménez rep la quarta falta personal. Però la cistella es dona. I així doncs Jiménez realment està salvant el Barcelona en aquests minuts inicials de la segona part. El Barcelona està badant en defensa, però les accions d'Epi són fonamentals per conservar l'avantatge. 57-62, a falta de 15 minuts per acabar el partit, a favor del Futbol Club Barcelona. Tornarà a la pista aquest home, Steve Trumbo, substituint Jiménez, que té ja 4 faltes personals. Jiménez ha fet un bon marcatge en els últims minuts de la primera part i en aquests primers minuts de la segona sobre Òscar Smith de Serra, i quan finalment la cistella ha estat de 3 punts. Efectivament, Epi porta 8 dels 10 punts que ha aconseguit el Barcelona en aquesta segona part. El Barcelona està pressionant ara, una defensa mixta individual i zonal, sobretot intentant evitar que Òscar Smith pugui llançar bé. Ruixov ha fallat. Ha fallat també Òscar Smith. Cada vegada que llença Òscar Smith, els aficionats criden, demanen falta personal, però com ja hem dit, l'arbitratge està força bé. Solozabal indica jugada de dos. Trumbo sobre Bryan. Es mou bé Bryan, però ha perdut la pilota. Ha rebut un cop. Queda Bryan lesionat. Es recupera. I el mòbil Virgi per De L'Angelo aconsegueix reduir a l'avantatge del Futbol Club per tirament, indicant als seus jugadors que anessin cap a cistella, que no es preocupessin de Bryan. Una acció realment antiesportiva de l'entrenador italià, comprensible, però antiesportiva. Bryan, efectivament, s'ha vist molt clarament que ha caigut en mala posició i s'ha hagut de fer mal amb la mà esquerra. A més, se li ha assenyalat falta personal a Bryan. És la tercera falta personal de Bryan. Ara els pivots del Futbol Club Barcelona estan ja carregats de faltes personals. Protesta Bryan. Protesta Ito García Reneses, però lògicament això no servirà de res. Ara són els italians els que protesten. El que estan fent els italians és el que fan sempre quan perden. Ara l'entrenador, el gerent, el delegat de l'equip italià, tots pressionen a la mesa de notadors, tot intentant posar nerviosos els àrbitres, que fins ara, repetim, ho estan fent força bé. És Epi. De L'Angelo marca Epi. Defensa agressiva, defensa forta. Ara era Gentile. Falta personal de Gentile. Tercera falta personal i comencen a caure els primers objectes a la pista. Fins ara el comportament del públic era molt bo, però ara estan perdent una mica els nervis. Bé, el públic fa una mica el que veu. Si la banqueta italiana discuteix, no para, s'aixeca, s'exclama, lògicament el públic, que és molt jove, també ho fa. Val a dir que el marcatge dels italians de Gentile, de moment el màxim encistellador continua sent Òscar Smith de Serra amb 24 punts, Epi amb 23, és el segon màxim encistellador del partit, seguit de Bryan amb 19 punts, que també està fent un partit realment molt bo. 59-62, s'ha netejat la pista. I perfecte, final, Bryan. Molt bé, Bryan. Després de superar una situació clarament desfavorable en atac, quan sembla que havia hagut falta personal sobre Epi, no ha assenyalada. Ruixov. No ha transformat Gentile. Molt bé, Nacho Solozabal amb la defensa sobre Gentile. Contraatac ràpid al Barcelona i Tito Sibilio ha aprofitat l'assistència un cop més de Nacho Solozabal. 7 punts, 59-66, el Barcelona, que porta molt bé el partit quan hi ha hagut una cistella de Generali. Sembla que es torna a jugar amb més velocitat. Això pot afavorir l'espectacle i pot afavorir també el Futbol Club Barcelona.
Trumbo, marcat per Smith. Solozaba, l'Epi, molt bé el Barcelona. Està movent la pilota molt bé, buscant sempre Epi. Queden 4 segons, 3 segons, se l'ha de jugar Nacho Solozaba. I aprofita molt bé Nacho Solozaba quan quedaven 2 segons. I és la primera cistella de Nacho Solozaba, cistella triple. Però hem de dir un cop més que Nacho Solozaba avui està fent un gran partit en defensa. No té importància el punt que marqui, com més millor, però en defensa està molt bé quan Rushov redueix la diferència, que és de 6 punts, 63 a 69. Queden 12 minuts per acabar el partit. Falta personal ara de Generali, que ha posat el peu quan Sibilio intentava entrar per la seva esquerra. Fins i tot una personal tan clara, Generali l'ha discutida, però la personal, repetim, era molt clara. És la tercera falta personal del jugador italià, que és substituït per Marcellati. Trumbo no ha pogut aprofitar el primer intent, tampoc el segon. El palmeig de Bryan tampoc ha entrat, però recupera la pilota el Futbol Club Barcelona i Solozaba han de perdre els nervis. Cada cop és més forta la defensa del Barcelona, de la defensa del Mòbil Jersey. Una defensa pressionant. Nacho Solozaba molt bé l'assistència a Bryan. Ha fallat en aquesta oportunitat Bryan. Contraatac ràpid de l'equip italià. Forta lluita sota els taulers. I finalment D'Angelo redueix a 4 la diferència. 65 a 69. Llença Bryan. Falla Bryan. Dues errades consecutives. Queden 11 minuts per acabar el partit. Molt bé Nacho Solozaba. I ha pres aquesta pilota a Gruixov. I tècnica a la banqueta del Mòbil Jersey. Aquí hem vist clarament el que indicàvem abans. Aquest senyor de cabell blanc és el gerent de l'equip italià, que més aviat sembla l'entrenador o altra cosa, que ha sortit, doncs nosaltres diríem, fet una fera, gairebé semblava que agredia l'àrbitre. L'àrbitre està insistint, fent un arbitratge correctíssim, molt seriós, i clar, això no agrada a l'equip italià, que tot i jugar d'una manera força bruta, per dir-ho d'alguna manera, continua perdent per 4 punts de diferència. Han caigut més objectes a la pista. El joc, de moment, està aturat. Queden 11 minuts. Ara llançat ja el tir lliure Epi, el primer dels dos tirs lliures. Primera falta tècnica en aquest partit. També no transforma Epi la pilota. Serà pel Futbol Club Barcelona. Llançament de banda. 65 a 70. Pressing total. Poden comprovar amb les imatges els marcatges tan forts que s'estan fent. Aquest és l'entrenador de l'equip italià. Ha perdut la pilota l'equip italià. Ara en aquests moments ha tingut sort el Barcelona perquè Solozaba s'havia precipitat en l'assistència, però els jugadors italians que no estan afortunats, i quan Oscar Smith no funciona, ells tampoc funcionen, doncs s'han precipitat encara més i han perdut. Epi amb la oposició de Smith, no transformat, ara hi ha hagut falta personal sobre Trumbo, falta personal de Donadoni, i és el primer jugador que arriba a les 4 faltes personals. Efectivament, Donadoni té 4 faltes personals, de l'Agnello en té 3, Gentile també en té 3 i Generali també en 3. Oscar Smith, val la pena recordar-ho, també és un jugador que té 3 faltes personals per l'equip italià. Transforma Steve Trumbo, primer tir lliure. És el primer punt de Trumbo. I el segon, després de transformar el segon tir lliure. Recordem que Trumbo té 3 faltes personals. 65 a 72, 10 minuts 25 segons perquè acabi el partit.
Barcelona ha controlat força bé aquest partit, sobretot quan se li han complicat les coses en la primera part. Llançament d'Òscar Smith, falta personal de Chicho Sevillo. L'ha provocada molt bé Òscar Smith, ha llançat amb una mà, amb l'altra mà ha obstaculitzat l'acció de Sevillo, que gairebé s'ha vist obligat a fer personal. És la tercera falta personal del jugador barcelonista. Òscar Smith, doncs, tindrà la possibilitat de reduir aquesta diferència, que ara és de 7 punts a favor del Barcelona. Òscar Smith ha transformat un punt més. Òscar Smith llença el segon, també transforma. Tornen a fer 5 punts. La renda del Futbol Club Barcelona. Molt bé també Nacho Solozábal. El Barcelona està... L'àrbitre anglès ha indicat dobles. Ha indicat dobles. Francament, no hem pogut apreciar si han estat ben indicades. Lògicament, l'àrbitre estava més a prop que no pas nosaltres. Kulchov. Errat el llançament. Brian i Trumbo han recuperat la pilota. Contraatac per Nacho Solozábal. Busca Epi Nacho, Sevillo. És molt difícil entrar dins d'aquesta defensa. Queden 9 segons de possessió de pilota pel Futbol Club Barcelona. Molt bé Nacho Solozábal. Quin partit està fent Solozábal aquesta nit a Caserta, marcant perfectament els bases de l'equip rival i ha aconseguit transformar dos cistelles de 3 punts en moments clau. Ara és Òscar Smith el que transforma la cistella de 3 punts. Imparable Òscar Smith. 70-75, 8 minuts 54 segons pel final del partit. Epi pressionat per dos jugadors sobre Solozábal. L'àrbitre havia indicat 3 segons dins de la zona, no valia el llançament. Gentil intenta portar la personal de Nacho Solozábal. Solozábal pensava que havia tocat un jugador del Mobile Jersey, per això havia deixat que la pilota sortís de banda. La pilota pel Mobile Jersey. Els segons passen molt lentament. Llançament un cop més de Gentile, desafortunat aquesta nit. Molt bé l'assistència un cop més de Nacho Solozábal. No l'ha aprofitat Steve Trumbo. L'àrbitre israelià Virovnik, aquí s'ha guardat la personal, una personal claríssima que li han fet al jugador barcelonista Trumbo. L'àrbitre l'ha hagut de veure molt clar, però fa la callada. Personal de Chicho Sevillo. Atenció, és la quarta falta personal de Chicho Sevillo. I atenció perquè l'actuació arbitral en aquests dos últims minuts sembla que s'ha enfosquit, s'ha capgirat. Sembla que els àrbitres ara, Gerard, l'anglès i Virovnik, l'israelià, només tenen ulls per les accions del Futbol Club Barcelona. Quan insistim que la defensa del Mobile Jersey ratlla constantment la il·legalitat i, en canvi, amb la cistella italiana no indiquen gairebé res. Impecable Òscar Smith, un cop més. Llença el segon tir lliure. També transforma a 3 el Mobile Jersey quan queden 7 minuts 54 segons. 72-75. El Barcelona buscant la posició de pivot. Ha fallat Brian, no ha estat encertat Trumbo, però la pilota és pel Futbol Club Barcelona. Això és la guerra. Sota la cistella del Mobile Jersey és la guerra. Els àrbitres que s'han empassat el xiulet i afortunadament que l'actuació dels jugadors italians no està massa encertada, perquè si no es podria capgirar el marcador amb certa facilitat. Cal insistir un cop més en que les accions en defensa de l'equip italià són duríssimes. Aquí tenim
els marcadors dels jugadors italians. Òscar, evidentment, el màxim realitzador amb 31 punts. Ha perdut el Futbol Club Barcelona la pilota. 7 minuts 30 segons, 72 a 75, no s'han entès Tito Sevilla Llepi. Òscar Smith no ha llançat, buscava l'objecte de personal per part de Sevilla. Llença de 3 Òscar Smith, cistella d'Òscar Smith, i atenció perquè empat a 75, la cistella d'Òscar Smith és un revulsiu pels gairebé 8.000 aficionats que es troben en aquest pavelló, i ara és un moment crític que ha de superar el Futbol Club Barcelona. Ha entrat aquest llançament de Sevilla, la pilota ha sortit materialment de dins. Moment crític pel Futbol Club Barcelona, l'ambient al pavelló del Movistar és ensordidor, i atenció perquè el marcador està en aquests moments en empat a 75, i l'equip italià té la possibilitat de posar-se al davant al marcador. Un altre triple d'Òscar Smith. Seuen a la pista els jugadors. Els crits d'ànim dels aficionats són constants. La pressió a què està objecte el Futbol Club Barcelona és gran. Situació ara compromesa. Epi Trumbo. Finalment els àrbitres assenyalen personal de Guixov. Per fi l'àrbitre ha assenyalat una personal a un jugador italià. És la segona falta personal del jugador búlgar. La primera, perdó, teníem anotada una per error. Guixov només en té una falta personal quan ha fet, francament, ha fet de tot sota la cistella de l'equip del Movistar. 14 rebots ha capturat fins ara Guixov. Hi haurà llançaments de tirs lliures, dos tirs lliures a càrrec de Trumbo, que ha fallat 5 intents d'aconseguir cistella. No falla el tir lliure. Trumbo es queixava en aquest moment que Òscar li ve pel darrere i li diu coses, suposem que no massa agradables. Trumbo s'ha queixat a l'àrbitre i Òscar s'ha callat. Ha transformat Trumbo el segon tir lliure. Quan Trumbo seu a la banqueta, substituït per Jiménez. Recordem que Jiménez també té 4 faltes personals. 6 minuts, 15 segons, 78 a 77 a favor del Movistar de Caserta. Gentile, Guixov, mal la cistella i personal de Bryant. És la quarta falta personal de Bryant. El Barcelona té 3 pivots amb 4 faltes personals. Queden 6 minuts i 4 segons, 3 punts de diferència i un tir lliure addicional per Guixov. Transforma Òscar Smith, impecable. És increïble l'acció de l'entrenador italià, que sembla un jugador més. En el moment que Jiménez ha encistellat 10 punts Jiménez. És increïble el que estan permetent els àrbitres en aquests minuts finals de la segona part. Des que ha assenyalat la falta tècnica, el comportament ha canviat. Repetim que hi ha molta pressió aquí en aquest pavelló. Quan hi ha un llançament triple de Donadini i cistella de Donadini. 5 punts d'avantatge pel Movistar. Nacho Solozabal. Epi. Pressionat. Molt fort Epi. Pilota per Jiménez. I això, francament, això és una ensarronada. Això és una ensarronada. Els àrbitres han canviat l'actitud d'una manera increïble. L'entrenador italià
surt a la pista pràcticament a jugar, a indicar-los als jugadors que fan dobles, que fan passes. Això és francament increïble i vergonyós. El Barcelona perd a 5 punts, però ens atreveríem a dir que entre l'actuació de la banqueta de l'equip italià i l'actuació dels àrbitres en els últims minuts, ells han estat els que han capgirat el resultat. El Barcelona perd. Francesco Marzelletti està dirigint des de dins els seus jugadors. Ara falta en atac de Donadoni. És la cinquena. Si és Donadoni, ha de ser la cinquena. La mesa d'anotadors no volia treure el número, al final l'ha tret. Donadoni se'n va rient. Francament, no sabem de què riurà. Oscar Smith, 84-79, queden 4 minuts 37 segons pel final del partit. El Barcelona ha de procurar que el Mòbil Jersey no augmenti aquest avantatge. Llença Oscar Smith a 3, una altra cistella d'Oscar Smith. 87-79, 4 minuts 11 per acabar el partit. Falta personal de Grushov, és la segona falta personal. No està gens carregat el pivot del Mòbil Jersey, i ara els tirs lliures són molt importants. Els llançaments, perquè en cas de fallar la pilota és per l'equip contrari, encara que ara són dos llançaments per Bryan. Falla el primer. L'àrbitre indica, evidentment, que eren dos llançaments, no un només un, com alguns jugadors havien demanat. Transforma Bryan. El segon tir lliure, 7 punts, 87-80. 3 minuts 55 segons perquè acabi el partit. Nacho Solazabal, lògicament, està acusant el gran esforç que ha fet en aquests 36 minuts de partit. Ganxo de Grushov, cistella de Grushov. Personal clara de Generali. Ha fallat Solozabal el llançament de 3. Que difícil ha de ser jugar quan tens l'entrenador de l'equip contrari al costat dient-te que estàs fent passes, que estàs fent dobles, que estàs incorrent amb accions il·legals. Que difícil quan els àrbitres ho permeten, i quin infern li espera el Futbol Club Barcelona en aquests 3 minuts i 23 segons que falten per acabar el partit. Ja perd de 9 punts, quan feia no gaires minuts estava guanyant de 9, jugant molt bé i molt millor, per suposat, que el Mòbil Jersey que ha cert. Ara el Barcelona ha perdut el pols del partit en el moment que Bryan intentarà reduir diferències. Transforma Bryan el primer tir lliure. Hem de dir que Costa, Quimet Costa, està fent exercicis d'escalfament fora del pavelló en una pista d'entrenament. De tota manera, només queden 3 minuts i 23 segons perquè acabi el partit. Bryan Jens, el segon tir lliure, també transforma. Bryan, 21 punts, l'home més afortunat. Ha tornat ja Quim Costa, està assegut a la banqueta. Ha quedat curt el llançament de Delangelo, oportunitat pel Futbol Club Barcelona de reduir aquests 7 punts desfavorables. Pilota Bryan, ha tirat Bryan forçat, ha fallat. Es demana falta personal. Aito García Reneses diu als seus jugadors que baixin a defensar. 7 punts a 2 minuts 47 segons. Ha estat a punt de recuperar Nacho Solozabal.
Gentile. Llançament d'Oscar Smith, increïble. Increïble l'actuació d'Oscar Smith Becerra. 10 punts favorables a l'equip italià. Brian ha tocat la pilota. I és l'equip del Mobile Jersey el que treu de banda. 92-82, 2 minuts 16 pel final del partit. Ningú no es podia esperar aquest resultat fa pocs minuts, perquè el Barcelona ha jugat un gran partit. Ha recuperat ara la pilota el Futbol Club Barcelona. Brian, que havia fet una errada en atac, ara ha fet una bona acció ofensiva recuperant la pilota, fent fallar el jugador Generali. De Trumbo, és la quarta, efectivament Trumbo, sí. 1 minut 50, 10 punts de diferència. Aquest és l'entrenador Francesco Marcelletti. Ha estat a punt de recuperar la pilota Nacho Solozabal. 10 segons pel Mobile Jersey. Molt bé, Brian. Ha recuperat el Barcelona, ha estat a punt de perdre. Queda 1 minut 22 segons, se'n va sol Nacho Solozabal, Epi de 3, se la juga Epi, falla Epi, però l'àrbitre, senyor Gerard, ha vist la falta personal del número 5, Gentile, i ara queda per veure si són 3 tirs lliures o un 1 més 1. Efectivament diu que és un 1 més 1 perquè ha estat la falta posterior al llançament d'Epi. 1 minut 16, queda un home que no acostuma a fallar en els moments difícils dels partits. No falla Epi, primer tir lliure. Els àrbitres, ahir t'ho ha demanat temps mort. Segona transformació d'Epi. 92-84, 1 minut 13 segons pel final del partit, més emoció impossible. 8 punts de diferència, són les últimes jugades, no és el mateix perdre de 8 que fer-ho de 10 o de 6. Oscar Smith, marcat per Epi, no ha llançat bé, molt bé Epi, contraatac del Barcelona. Epi se la juga de 3. Surt materialment de dins, no ha tingut sort el Barcelona en aquesta acció d'Epi. I ara falta personal d'Epi, ha estat a punt de recuperar la pilota, però al final el senyor Gerard li ha assenyalat falta personal. Serà un 1 més 1. És la segona falta personal d'Epi segon. I llença aquest home, Oscar Smith. Un punt més per Oscar Smith. 44 punts porta ja el jugador brasiler del Mobile Jersey a Caserta, que és el jugador, juntament amb unes altres causes, que ha marcat la diferència. Queden 42 segons, 94-84, 10 punts favorables al Mobile Jersey de Caserta. Ha estat a punt de perdre la pilota Sibilio. És increïble l'actuació de l'entrenador italià, no ens cansarem de dir-ho. Ara sí. Molt bé, Sibilio. Ara sí, 3 punts de Sibilio, en porta ja 15, 7 punts de diferència a favor de l'equip italià, quan queden només 16 segons per acabar el partit. 16 segons, 14, 13. Solozabal ha estat a punt de recuperar aquesta pilota. No s'han entès els jugadors italians, queden 4 segons, però posterior llançament de Gentile. La primera cistella de Gentile i acaba el partit amb el resultat de 96-87. 96. Jorge Russo. Tot està a punt ja per aquest partit. Recordem que en aquests moments estan jugant el Llemotge.